conte que jo he escollit és aquest, la talpeta que volia saber què li havia fet allò al cap, i tracta de la talpeta que un dia li cau una cosa sobre el cap i vol descobrir quin animal ha sigut el que li ha fet això al cap. I ara us llegiré un fragment d'aquest conte que diu: quan un dia una talpeta va treure el cap d'entre una muntanyeta de terra per veure si ja sortia el sol, li va passar allò. Era rodó i marró. S'assemblava una mica a un xoriço. I el pitjor de tot, li va caure justament damunt del cap. Bon Sant Jordi a tothom. Hola a tothom, soc la Georgina Rigall i us explicaré un conte que es diu La cuca de llum. Comencem. Quan els habitants del jardí dormien, la cuca de llum es llevava, saltava del llit, es posava un vestidet, unes sabatetes de xarol i abans de començar a volar es col·locava al cap el seu barret punxegut. Aquí la teniu. I és que la cuca era una mena de fada a qui li encantaven els pícnics. Què és un pícnic? Probablement us preguntareu. Doncs és ben bé com un pícnic, però en comptes de fer-se del dia i sobre l'herba, es fa de nit i al cel. Hola, bon Sant Jordi a totes i a tots. Jo he escollit un conte que sempre llegim abans d'anar a dormir amb els nostres fills, el llegim o la Laia o jo, i és el llibre de Què fa vos la lluna, que segurament tots el recordeu o totes el recordeu, i és la història d'uns animals que s'ajuden per a intentar provar un trosset de lluna. És una metàfora que serveix per totes les edats i pels petits doncs, els ajuda, sobretot els de 0 a 3 anys, els ajuda moltíssim a desenvolupar doncs, aspectes de la creativitat o de la imaginació. I res, us llegeixo un petit fragment. Diu: la lluna va pensar que es tractava d'un joc i a mesura que a l'elefant se li acostava, ella se n'allunyava a poc. Que vagi molt bé. El conte que he escollit jo es titula El monstre de l'armari existeix i us ho demostraré. I és d'un autor que es diu Anton Doll i l'he escollit perquè primerament tracta el sentiment de la por, que és un sentiment que apareix sobretot en les primeres edats dels infants i és una manera doncs, com d'ajudar-los a gestionar aquest tipus d'emoció. I segona, pel tipus d'il·lustració que apareixen en el conte. Considero que són il·lustracions molt creatives i que poden doncs, arribar a captar l'atenció dels infants. Bé, us faig una breu pinzellada del que tracta el conte. El protagonista és un nen que els explica als seus pares que dins del seu armari existeix un monstre i els seus pares li diuen que és impossible i l'infant els diu que els hi demostrarà. Què passa? Doncs que cada dia l'infant o bé es deixa la llum encesa o bé no endreça la seva habitació, altres tasques quotidianes que a vegades ens n'oblidem, tant ells com nosaltres, i quan el seu pare o la seva mare li diuen ostres, avui no has endreçat l'habitació, doncs ell diu no, és que no és culpa meva, és culpa del monstre, no veieu que us estic demostrant que hi ha l'habitació desordenada, doncs per tant ha sigut el monstre, no? I per tant és una manera de desmitificar la por als monstres, no? Perquè aquest monstre que apareix aquí en aquest conte doncs, és vulnerable, és divertit, fa aquest tipus de malifetes, no? I per l'altra part doncs, és el fet de dir ostres, m'heu de creure perquè us estic demostrant realment doncs, que tinc raó, no? I per aquests dos motius bàsicament considero que és un conte apropiat per treballar en les primeres edats, sobretot en l'etapa d'educació infantil,
amb els nens i nenes de 3, 4, 5, 6 anys. Aquesta és la meva recomanació i espero que us serveixi i us sigui útil. Moltes gràcies!